m'agradaria contar-vos molt breument per què em dediqué a la docència. És una qüestió absolutament vocacional, però que jo ho vaig saber en el temps, perquè a priori quan estudies matemàtiques penses que pots fer moltes més coses que no siguen dedicar-te a la docència, treballar en empreses, que treballar en banca, però després me ve aquella inquietud d'ensenyar a algú i de transmetre coneixements d'una manera diferent a lo millor a com a mi m'ho havien fet de xicoteta. No? I aleshores no m'he penedit en absolut, cada vegada més he sabut que en realitat el que volia era ser profe de matemàtiques i sobretot volia ser profe de matemàtiques d'eixes edats, d'edats no tan primerenques perquè tenia clar que no sabria comunicar-me en xiquets tan menuts, però sí en eixa època adolescent on tot és un repte perquè tota l'etapa en si és complicada. I un poc la meva obsessió de sempre era desmitificar allò de que les matemàtiques quedaven només com a monopoli de ments privilegiades, que bueno, pues no és aixina. I crec que a poc ho anem aconseguint i estic molt satisfeta de dedicar-me a això. Gràcies.